Què tal? Bon dia. Li va costar. Semblava que no arribava la pluja, que anàvem a tindre un dia molt gris, amb vent de llevant, mal molt alterada, però ahir, a última hora de la vesprada, al final, arriba la precipitació i localment va descarregar amb intensitat forta, no tant com a la Marina, on tenim registres de més de 130 litres per metre quadrat en les últimes 24-36 hores, però també ací a la Safor va ploure. Ara després repassarem algunes quantitats acumulades. Ahir el dia marcat per aquesta presència de núvols, que en principi descarregaven sobre el mar, però va ser a última hora de la vesprada quan van entrar terra endins, això sí, no va fer massa dia de platja, la mar va castigar tot el litoral de la Safor. En les imatges del Meteosat veiem com tenim una vaguada, un sol que marca la zona d'inestabilitat que va fer que ahir els núvols, una volta se van obrir clars a migdia, tornaren a tancar-se de cara a la vesprada, a poqueta nit, durant la matinada, deixant aquestes precipitacions. En les últimes hores veiem com tota la taca de tempestes travessava les Illes Balears, anava cap a Còrsega i Sardenya, i així encara tenim la cua d'eixe front que este matí deixava el cel ennuvolat, encara algunes precipitacions a la meitat sud de la comunitat. Pel que fa al registre de pluges, destacar que en punts de la Marina, molt propers ací, a pocs quilòmetres, les quantitats estaven al voltant d'eixos 110 litres per metre quadrat, a les Marines a Dénia, 130 al Montgó, 127 a Xàbia, al voltant de 75 a Pego, 76 a Moraira, al seu voltant registres entre 10, 12, 15, fins i tot voltant de 30 litres per metre quadrat a la Safor, en punts de l'interior d'Alacant, registres més alts de 22-23 litres per metre quadrat, a tot el litoral nord de València i de Castelló, entre els 12 i els 19 litres, a les comarques centrals de Castelló, fins i tot 20-30 litres per metre quadrat, i a la resta, pluges ja menys importants. Així a la Safor, les pluges més destacades, eixos 27 litres per metre quadrat d'oliva i de xeresa, 22 es van registrar a Miramar, al voltant de 20 a Bellreguard, 17 a Gandia, 13 litres per metre quadrat va ser la precipitació de Daimús, d'ahir passem ja als 9 de Barx, de Xeraco, 6 litres a Tavernes o a la Font d'en Carròs, 4 a Vilallonga i 2 a Alfauir. Este matí encara han tingut alguna precipitació, però veurem en l'ampliació del Meteosat en el canal visible com els núvols a poc van desfent-se. A la meitat sud de la comunitat, encara en abundància al llarg del matí, tenim esta franja de núvols que travessa les Balears i que afecta la meitat sud de la comunitat valenciana. Al centre de la comunitat hem tingut alternança de núvols i clars i al nord, amb l'entrada de vent de mestral, els núvols han escampat més prompte. Vent de mestral, que al nord ha arribat a donar ratxes de 75 km per hora i les temperatures que han baixat de forma significativa. Esta passada nit hem tingut per fi que tirar mà d'un llançolet i tot d'una manta a les comarques de l'interior on trobem valors per davall dels 10 graus. A les comarques més centrals de Castelló, interior de València i algun punt de l'interior d'Alacant, temperatures entre els 10 i els 14 graus, a la resta de la comunitat entre els 15 i els 19, i només de forma puntual trobem en punts, així, al litoral de la Safor, les mínimes eren de 20 graus i també al litoral d'Alacant han quedat entre els 20 i els 22 graus. Així les temperatures feia temps que no baixaven, situant-se al voltant dels 20 graus. Recordem que fa ahir o després ahir teníem mínimes de 26 graus a Gandia, avui ha quedat 6 graus més baixa, també 20 graus assegura la temperatura mínima d'Oliva o de Bellreguard, de 9 graus assegura la mínima de la Font d'en Carròs, la temperatura més baixa de la nit a Roto va assegut de 18 graus i 16 graus ben fresqueta a Barx. L'oratge per a demà, per al cap de setmana, sembla que vindrà marcat per l'estabilitat i per un progressiu ascens de les temperatures. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito.
Demà divendres, el cap de setmana encara quedarà cert flux de llevant sobre el litoral mediterrani, la mar li costarà encalmar-se, però a poc torna l'estabilitat, l'anticicló. Així tenim avançant tota la península ibèrica, donant entrada a vents de gregal, de llevant, especialment a la meitat sud de la Comunitat Valenciana, però s'han acabat les pluges. Les temperatures, de moment fresquetes, però també amb tendència a pujar. Podem apreciar com al nord de la península els colors encara són grocs, tirant a taronja al nord-est de la península, a la Comunitat Valenciana, però a la zona centre, al sud, a l'oest, els colors ja comencen a ser més foscos, rojos i fins i tot un morat, i també a l'interior de la Comunitat Valenciana. Això vol dir que les temperatures progressivament aniran pujant dia a dia, demà divendres i al llarg del cap de setmana. Un cap de setmana que començarà, o demà divendres, a les portes del cap de setmana, amb oratge estable, assolellat, no podem parlar de precipitació, això sí, sent temperatures que es mantindran prou baixes al nord, ja tocant els 30 graus a Madrid, els 35 a Sevilla, a bona part d'Andalusia, a Extremadura, i així al litoral mediterrani, com a molt destacar, eixa entrada de vents de llevant que acumularan núvols, però també les temperatures tendiran a pujar. Demà, encara alguns mapes, alguns models indiquen que podria caure alguna goteta així a la Safor o a la Marina a primera hora del matí, però són núvols que aniran trencant-se, les temperatures es mantindran fresquetes, de vesprada més sol i temperatures un poc més altes. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, encara marcant valors per davall dels 10 graus a bona part del nord interior de la comunitat, entre els 12 i els 15 graus en punts de l'interior de València i d'Alacant, a les comarques més centrals entre els 15 i els 19, i en punts de la costa temperatures que de nou quedaran pròximes als 20 graus i les màximes pujaran tant a la costa, on quedaran entre els 27 i els 28 graus, però sobretot a les comarques més centrals on ja s'aproximaran de nou als 30 graus. Al nord bufarà vent de mestral, i això farà que el risc d'incendis forestals siga més alt a les comarques del centre i interior de Castelló, i serà mitjà a la resta de la Comunitat Valenciana. Dissabte, diumenge, dilluns, poques novetats. Dissabte encara presència d'alguns núvols en zones de litoral en començar el dia, però el dia serà assolellat amb temperatures que encara podem dir serien fresquetes. Diumenge, presència de núvols de matí a la costa, de vesprada en algun punt de muntanya de l'interior, no esperen precipitacions o alguna goteta o alguna tronada pot formar-se al límit entre Castelló i Terol, amb temperatures més altes i per començar la setmana de dilluns, sol, estabilitat i alguns núvols, però no deixaran precipitació.